o en català, pebrots... Ai, aquest cas és molt freqüent. Canviar de llengua simplement per l'aparença de l'altre. Corten. Soc l'hòstia. És com un gag del Polònia. Era un rodatge força particular. Ha quedat espectacular. Pensarà que estic boig. Al moment que ens arriba la campanya penso, és la típica campanya que sempre hem volgut fer perquè té humor, té els personatges, o sigui, és com un gag del Polònia. No hi haurà ningú que parli català. I molta gent ni s'hi esforça. És una vergonya. Quan vaig tenir la idea, mira, Eloi, que farem un vídeo on anirem a un basar xinès, que hi haurà la xalana, hi haurà la iaia de plats bruts, la Mercè Comas, entrarà, la confondrà per una treballadora del basar, i quan aquesta escena s'hagi donat, a més apareixerà una hòstia i ens explicarà què s'ha de fer en l'àmbit de la llengua catalana, no? I pensarà que estic boig. I res, ens hem posat a treballar i a preparar un equip per poder fer el gag el millor possible. Teníem clar que no podia quedar cutre, o sigui, tot havia estat molt ben pensat, molt mil·limetrat. I al final anar pensant idees i vam pensar aquesta idea de que puguin aparèixer uns personatges que també cridin a l'acció, que aquests personatges siguin simpàtics, siguin singulars, tinguin una certa personalitat pròpia. Tenint en compte que era un rodatge força particular perquè hi havia un objecte, en aquest cas, que era una animació, que no la teníem, però sí que tenia una il·luminació pròpia. I això li va aportar una complexitat extra. No canvis de llengua, no sé que l'altra persona t'indiqui que no t'entén. Verge Santa, no és tan difícil d'entendre, no? Com quedaria el resultat en pantalla, si s'adaptarien bé al que estàvem decidint en aquell moment, sí que volíem que tinguessin un pes dintre de l'escena, un volum, que es veiessi que tenen ombra, que et doni la sensació de que estan allà. Hi ha un referent molt bo que és Quién engañó a Roger Rabbit, molt i molt bona, una norantera, molt xula, que combina personatges reals i animació. Això s'ha fet diverses vegades. Amb un altre color, per exemple, color blau o vermell, faig un esbós de lo que seria la durada i el moviment de cada personatge. Va ser ben curiós, sí que jo he treballat amb croma i amb pantalles verdes a vegades, però actuant, imaginant-ho perquè després quedés bé, va ser bastant diferent, tot i que el resultat, ara que ja l'hem vist, ha quedat espectacular i molt divertit, la veritat. Aleshores jo primer em dibuixo totes les boques, expressions possibles, i ja per passar-ho net és anar clicant. Ara vull aquesta boca, ara aquesta altra, i així se sincronitza també amb la veu. Estem supercontents, la veritat és que estem molt i molt contents perquè la campanya a nivell digital sobretot, que les visualitzacions, el vídeo amb la Mercè Comas sobrepassa les 100.000 visualitzacions, el vídeo amb el Joan Valentí al bar sobrepassa les 70.000 visualitzacions, crec que ha arribat a molta gent i aquest era l'objectiu al final. I per cert, els setrills són al tercer passadís. Mal caràcter.